del grup socialista, en primer lloc, volem remarcar la feina impecable realitzada per l'AMNAC al llarg de la custòdia i la conservació de les pintures, que, com bé deien, van ser rescatades i servades l'any 36. També volem ressaltar que el museu n'ha garantit la seva accessibilitat universal i han estat visitades per milions de persones i estudiades en el marc de congressos científics sobre el romànic més prestigiosos del món. També volem ressaltar que, precisament arrel de la polèmica, l'AMNAC va presentar per part del seu equip un informe en el qual s'indicava la impossibilitat de realitzar el trasllat de les pintures murals per restituir la seva capitalitat al Reial Monestir de Sixena i posar-les en risc. I, de fet, el propi patronat del museu va demanar una incidència d'execució en seu judicial precisament per informar de la incapacitat tècnica del museu de dur a terme aquesta operació en els terminis establerts. I, per tant, tot i que la via judicial està exhaurida i l'incidència d'execució es demana, entès la impossibilitat de realitzar el trasllat de les pintures sense posar-les en risc. En el mateix sentit, i també amb la voluntat de donar compliment a la sentència, el patronat va acordar demanar a les diferents administracions que conformen el Consorci la creació d'un grup de treball de caràcter tècnic, per tant, amb aquesta voluntat de deixar-ho a l'àmbit tècnic, integrada únicament per personal especialitzat, també amb la finalitat d'avaluar i dur a terme els treballs necessaris per al compliment d'aquesta resolució, i al mateix temps també es va acordar fer arribar al Govern de l'Aragó la invitació que s'integrés en aquesta comissió tècnica, designada, com els deia, per especialistes que considerin convenients, sobretot per treballar conjuntament amb els tècnics que ells havien designats i amb les administracions consorciades, que els recordo que són l'Administració General de l'Estat, la Generalitat de Catalunya i el propi Ajuntament de Barcelona. Per tant, amb l'únic objectiu de garantir la preservació d'aquest patrimoni i, per tant, no retenir les obres, sinó, com es deia, que es mantingui amb les mateixes garanties i preservació com s'ha mantingut fins ara. Ara bé, per tant, amb tota aquesta part de la moció estem absolutament d'acord. Ara bé, sí que és veritat que teníem alguns matisos respecte al marc jurídic, això ho hem traslladat als companys de Junt a través d'unes esmenes que finalment no ens han pogut acceptar i, malgrat aquesta exposició que els he fet, i per tant estan molt d'acord amb una part important, però com els deia, amb aquests matisos en el marc jurídic, la posició del nostre grup serà d'abstenció. Moltes gràcies.